en aquesta càpsula, us presentaré el Quim Bruguer, que és doctor en Ciència Política i de l'Administració i catedràtic de Ciència Política de la Universitat de Girona. Va ser el primer director general de Participació Ciutadana de la Generalitat de Catalunya a l'any 2003. És també autor de nombroses publicacions relacionades amb la participació ciutadana i la qualitat democràtica. En aquest moment, en aquesta càpsula, podrem veure que Quim Bruguer ens situa en una cruïlla que ens ha abocat ara en aquest moment la pandèmia i no fa ja gaire temps més la mateixa crisi econòmica. Aquestes situacions demostren la fragilitat i la complexitat de les nostres societats i les dificultats també de la política en general i de les polítiques públiques en particular per donar respostes adequades a tot ell. Segons en Quim, el camí a escollir depèn de com afrontar aquesta incertesa i ens parla de dues grans actituds. La anomenada català emprenyat, que fonamentada en la por facilita el naixement i creixement de lideratges que, amb falses promeses, pretenen donar resposta a tot i de forma immediata. En aquesta situació bull el brou on es cultiven els nous populismes i propostes autoritàries que afebleixen la democràcia. L'altra actitud és la d'assumir la nostra vulnerabilitat i fragilitat. Tanmateix, l'experiència de la nostra evolució ens demostra que podem interactuar, construir col·lectivament possibles sortides que ens fem forts si ens ajuntem, i treballem per cercar respostes col·lectives. És a dir, avui jo penso que serà molt profitosa aquesta càpsula. I per últim, deixeu-me que us digui també que en Quim Bruguer és una persona que la vaig conèixer, i precisament no aquí al país, sinó la vaig conèixer a París, dintre l'àmbit d'un projecte europeu que es deia I Am Europe, que crec que més o menys ens situàvem sobre l'any 2013 aproximadament. Res més, que sigui profitós i que disfruteu com segur que ho fareu. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. M'han demanat que faci una reflexió sobre la realitat i les expectatives de la democràcia, de la política, de la capacitat dels governants per solucionar els nostres problemes col·lectius i que ho faci en el marc de la crisi del Covid-19, també de les crisis que hem tingut els darrers anys, la crisi, per exemple, del 2007-2008. Tant aquesta crisi financera de fa ja més d'una dècada com la que acabem de passar, estem encara amb ella, de la pandèmia, han posat sobre la taula el fet que som una societat molt més fràgil del que ens pensàvem, que la complexitat ens ha desbordat, que estem desconcertats sobre quines són les sortides que hem de tindre. És una societat dominada per la incertesa, per les pors, per aquesta complexitat a la que feia referència fa un moment. I en aquest context, les polítiques públiques s'han mostrat molt impotents, amb poca capacitat per solucionar els problemes que adrecem a la política. I com a conseqüència d'aquesta mateixa impotència, la pròpia política s'ha vist desacreditada, i ja no diguem els polítics. I més recentment també la pròpia democràcia. La democràcia ha mostrat últimament també símptomes d'esgotament, de fragilitat, i és molt freqüent avui parlar de tentacions populistes, de derives autoritàries, i per tant es troba en un context molt complex en el qual allò que ens hauria d'ajudar a sortir plegats, que és la capacitat de governar-nos democràticament, està passant un mal moment. En aquest context, l'actual pandèmia ens pot haver situat en una cruïlla, en un punt en el qual hem d'escollir entre si definitivament ens deixem arrossegar pel descrèdit de la política i per aquest esgotament democràtic i per tant s'enfonsa aquest model pel qual havíem lluitat i treballat durant tants anys, o si convertim aquest context en una oportunitat per transformar i recuperar les bases i l'essència d'aquesta democràcia. Segurament, si escollim un o altre camí, dependrà sobretot de com afrontem aquesta incertesa i aquesta complexitat a la que em referia a l'inici. Si l'afrontem amb por, si com a societat ens espanta el futur
I a més, d'aquesta por i aquest espant el convertim en una indignació, en un enfadament, amb una cridòria, amb una exigència en el sistema polític i administratiu perquè ens solucionin i ens ho facin ja tots aquests problemes que tenim al davant, segurament no ens en sortirem. Aquí tenim, per exemple, l'expressió que en el nostre país es va posar de moda fa alguns anys, el català emprenyat. El català emprenyat ens portarà cap al camí d'enfonsar-nos en aquest descrèdit polític i democràtic, perquè el català emprenyat és un català molt individualista, és algú que no vol atendre raons, que no vol assumir la complexitat, que no vol assumir la incertesa i que exigeix respostes efectives, eficients i les vol ja. En aquest context, el que acabarà apareixent, això en la història ens n'ha donat moltes lliçons, són lideratges que ens faran aquestes falses promeses, que intentaran a través d'assegurar-nos sortides que són probablement inviables a la pràctica, però que ens les poden prometre en la teoria, ens prometran una mena de salvació màgica si confiem en ells. Aquesta, òbviament, és la via cap als nous populismes, cap a derives autoritàries que no farien més que portar-nos cap a aquest camí de la definitiva degradació de la política democràtica. L'altre camí, el que m'agradaria que prenéssim entre tots, és el d'assumir com a societat i com a persones individuals que són vulnerables, assumir que som molt més fràgils del que ens pensàvem, assumir que no tenim respostes que ho arreglin tot, assumir, per tant, les nostres limitacions i assumir que si tenim alguna oportunitat, no d'arreglar-ho tot, però sí de mirar d'anar avançant en aquesta situació complicada, és juntant-nos, reconeixent les nostres interdependències, reconeixent que ens necessitem els uns als altres i, per tant, que el camí de sortida passa per la col·laboració, per el fer-nos forts junts, per articular mecanismes de representació social, per organitzar-nos col·lectivament, per tant, per deixar de banda aquelles pors indignades, aquelles cridòries molt individuals, aquelles demandes que tenen una perspectiva molt individual i per construir-nos com una societat que és interconnectada i que ha de construir un projecte compartit i no simplement exigir respostes als problemes particulars. Si fem això, aquest és un espai en el qual recuperarem la política en el seu sentit més original de construcció col·lectiva i recuperarem la democràcia entesa com a debat públic, com a construcció des de les múltiples i diverses veus de la ciutadania i on necessitarem d'actors col·lectius, d'entitats socials de diferents tipus que siguin capaços de transformar aquell individu aïllat i emprenyat per la falta de resposta de les institucions públiques amb uns actors col·lectius que construeixen ells mateixos, juntament amb les institucions i amb altres actors, els camins de sortida amb aquesta realitat. Acabo dient, per tant, que si volem salvar la democràcia haurem de reconèixer els límits de la democràcia. El que avui està passant és que podríem acabar destruint la democràcia a base d'exigir-li coses que no ens pot donar, a base de pensar que la democràcia expressa una capacitat de respondre automàticament als desitjos que tenim com a ciutadans. La democràcia és una construcció humana, és un sistema polític fet per persones i com a tal té limitacions, no ho pot arreglar tot, no ens ho soluciona tot, i si reconeixem aquesta fragilitat, la incorporem a la manera de treballar, no només no la debilitarem, sinó que convertirem la democràcia en el camí de sortida, la reforçarem i aquesta tindrà encara una nova oportunitat. Ens trobem, doncs, i acabo amb una cruïlla on o podem continuar escridassant la democràcia i l'acabarem destruint,
o podem cuidar-la, mimar-la, assumir-la, treballar-la i pot ser que encara sigui el punt de sortida per als propers anys. Espero que tots plegats treballem en aquesta darrera direcció.